Que freda va ser el Vallès la tardor de l'any 1400. Quin fred glaçava el cor i els esperits. Quin tremolor de la terra gelada. Però què ardent va ser el Vallès la tardor de l'any 1484. Quanta guerra va encendre la comarca. Quant dolor, quant sofrir, quantes desgràcies. Els cels del Vallès eren vermells, enrogits pels incendis que ensorraven castells, pobles, veïnats, masies, granges, en cadena infinita de venjances. I era ferma. La decisió feudal de negar els drets pagesos al país. Més ferma era la decisió remensa de lluitar fins que l'amor els redimís. Eren tantes urgències dels pagesos, eren tants els abusos suportats, era tanta justícia la dels amos, tan grans les raons de la veritat, eren tantes humiliacions sofertes, eren tan vils les lleis, tan inflexibles, que la gent no podia suportar-les. Fins la mort els semblava preferible. Ben costat a Serra Mensa estaven tots els pagesos amb estreta unió. Contra ells s'aliaven els exèrcits, les ciutats, les lleis, la diputació. Els bisbes de per tota Catalunya, senyors feudals també, amos feudals, van dictar l'excomunió de tots els rebels als designis celestials. És Déu qui ha decretat els 6 mals usos. És Déu qui us diu: pareu de fer maldats, sigueu bons cristians, agenolleu-vos, accepteu el destí amb docilitat. No pensaven així els braus pagesos, decidits a acabar amb el jou feudal. No volien resignar-se ni sotmetre's, volien obtenir la llibertat. D'una punta a l'altra de la comarca saltaven els castells senyorials, perseguits a mort d'una punta a l'altra, pels soldats de la Generalitat. El valent Bartomeu Sala, el remensa que guiava la revolta al Vallès, va reunir les partides d'insurrectes en el seu propi poble, Montornès. I un 4 de gener desventurat, passant a sang i foc per la comarca, els exèrcits de la Diputació s'hi van acostar a plantejar batalla. Bartomeu, amana, que anem a
a salvar les bèsties. Tinc garrins molt petits i el cabàs no m'hi caben. Jo tinc un cabàs molt gran per posar la garrinada. És urgent, correm tots, que els soldats tot ho cremen. Bartomeu ha manat que anem a salvar les bèsties. Marxeu, bons veïns, deixeu les classes, que avui no quedarà del poble que en plan ensorrat en les bombardes, que ja hauran apuntant a Montornet. Han matat els remenys, els com a fires, malgrat que ja rendien desarmats. I faran els soldats quan arribin, mataran també les vells infants. El degué tiren tot de roca crespa, ja s'acosta entre incendis i carratges. Quan ell hagi passat no quedarà res de vius, no de la terra cremada. Barcelona tret el panó al carrer, el panó de guerra de Santa Eulàlia, és la Diputació i ens ve a agradir la Generalitat. És qui ens ataca, la mica agafaran de Montornet. Ganamos feudal de la contrada, defensa sus veïns, els deures feu, la salvació de gent armada. Atès que Miquelet d'aquí ha fugit, Garilla de la terra abandonada, el castell buit i mort, entra aquí mort, la porta del palau està tancada. Ajudeu-nos per pietat, hem fugit creuant el bosc, corre a cuitar. Que en buscarons és un foc, just hem pogut escapar de la ruïna. A Petito l'han matat, l'ha colpejat un pedrot de metralla. La mare no vol entendre, li parla com si fos viu, viu encara. No dormis més, nimic meu, perquè tens els ulls tancats si és de dia. Mira el sol com et somriu, guaita com s'obren les flors d'alegria. Des de l'escuma del mar s'acosta a veure't un vent de petxines. No facis veure que dols, posa't a jugar amb el vent que et pentina. Qui és fortuna aquest menut, qui pot despertar els seus ulls durant el tot. Qui és el tornarà un tren, amb rialles resplendents com estrelles. Com arribarà demà, com haurà venir els sants que l'espera. Té la vida pel davant, tendra i dolça com fan bé les abelles. Fora! Fora d'aquí, remensa! Aneu-vos-en cap a casa! Donarem un bon format, el vaquer de roca crespa. Montornès no lluitarà, no he trobat cap resistència. Tan aviat hem tret el nas, hem fugit corrent com rates. Els pagesos són covards quan els mostrem les espases. Jo regiraré els armaris abans de cremar les cases. Li he promès a la muller
un bon collaret de plata. Pilla plata, pilla sedes, pilla or i pedres fines, que jo intentaré pillar la remença més bonica, que jo intentaré pillar la remença més bonica. Com l'està cremant i és tot en foc, els soldats l'han encès en represàlia, els cadàvers s'escampen pels carrers, a les dones assalten i ultratgen. Ni dels nens de bressol tenen pietat, ni de vells ni malalts em fan empara, amb cútics infernal buscant botí, saquegen les bodegues i les cases. No deixeu en les cases cap llençó, ordres són que ha donat per tu, meu Sala. A més hem de cosir moltes mortalles, ordres són que ha donat per tu, meu Sala. Retallo les camises per fer venes, ordres són que ha donat per tu, meu Sala. He agafat la
Avui és un gran dia, el menjo és per mi. Estava a la Vajor i m'han deixat sortir. Les coses de la guerra eren molt senzills, van tornar generosos els jutges més sorruts. Van tornar generosos els jutges més sorruts. I no que estigueu lliures quan vinguin els soldats, que heu de lluitar amb nosaltres com homes del veïnat. Avui ja no hi ha lladres, ja no hi ha presoners. Avui a tots ens toca defensar Montornès. Avui a tots ens toca defensar Montornès. Potser sí que era un lladre i t'he de confessar que és tirar 3 coses i un parell de collats. Però si venen al poble 1000 soldats malparits, les mans se'm tornen llances mortals com escorpins. Les mans se'm tornen llances mortals com escorpins. Fora d'aquí, remenses! Marxeu d'aquí si no voleu morir cremats. El vaguer ens ha ordenat cremar el poble, cremar el poble. Que no quedi una paret per fer memòria, per fer memòria. Un infern amb Montornès, un purgatori, és l'església cremada. Que el foc l'ensorri, que el foc l'ensorri. No podreu cremar el poble, soldados renegats, que aquí hi ha 2 remenses que no us ho deixaran. Torneu per on veníeu, tireu-ho a minyons i apagueu ja les torxes que fan molta pudor. I apagueu ja les torxes que fan molta pudor. I són els vostres arangues que es planten cara, que es planten cara. Acabeu amb aquests 2, ja anem per feina, ja anem per feina. Molt mal dia serà avui per als remenses, per als remenses. Per nosaltres bon motiu. I noies verges, i noies verges. Aquests canalles s'han llançat al teu coll com llums salvatges, però perquè s'han empunyat aquestes bases contra que no podies defensar-te. He volgut ser valent, almenys un dia, una hora, un minut, sense estafes. He viscut envoltat d'enganys, mentides, però he mort com un rat, no com un lladre. Pobre fill de la sort de dur la vida, el destí amb dues barres i maligna, no te l'has de pot lloc on recollir-te, t'has negat casa, llar, dona i família. Demaneu al sol que s'aturi al cel, demaneu al temps que no corri gaire, demaneu perdó pels que morireu, pels que mai més veureu sortir la vaga. Pugem, homes, pugem cap al castell, que Xiu ha disposat per dur-me al sala. Allí defensarem la nostra gent, amb el dret, amb la sang i amb el coratge. Espereu-nos, pagesos, que venim, som remenses també gent alaixada. El toc de sometent ens crida a tots a lluitar junts per la terra dels pares. Salvarem nostres fills, nostra muller, de l'horror desplaçat que els amenaça. Guanarem les masies i els conreus de les mans de les tropes mercenàries. Tothom pot ajudar, tothom serveix per deslliurar el país de la desgràcia.
tothom podrà tenir un lloc important en la justícia de la batalla. Que tots els homes vius pugin amb mi a fer-nos forts al peu de la muralla. Davant de les muralles del castell, del caure el mal que abans ens ofegava. Tots els racons del bosc us coneixem, sabem tots els pendents de la muntanya. A tots els arbres posarem paralls, en els camins mil trampes ben muntades. Els seus cavalls no podran avançar, les seves llances quedaran travades. Els seus soldats perdran la formació, les seves fletxes volaran torçades. Els heu vist com castiguen el Vallès i com arrasen la terra estimada. Ens venen a robar, matar, cremar, malvats com uns dimonis plens de ràbia. Veniu amb mi, pagesos de la gleba, pugeu fins al castell que hem de combatre. Ja sigui amb la victòria o amb la mort, avui ens lliurarem d'un viure a altre. Torneu amb la victòria a les mans, demà els triomfadors de la batalla. Després de conquerir la llibertat, torneu amb les cadenes arrencades. Veniu amb mi, pagesos de la gleba, pugeu fins al castell que hem de combatre. Ja sigui amb la victòria o amb la mort, avui ens lliurarem d'un viure a altre. Cada masia serà un hospital, cada pagesa serà cirurgiana. Cada mare durarà dels ferits, com si el fos el ferit que sana. Veniu amb mi, pagesos